clash of ideas. La geologia dels Alps i les revolucions científiques. Muntanyes com els poderosos Alps, per molt de temps han estat un símbol de durabilitat i immutabilitat. Fins i tot Jesús va utilitzar l'estabilitat de les muntanyes per il·lustrar el poder de la fe per enfrontar-se a l'impossible. Ell els respongué, per la vostra poca fe, en veritat us ho dic, només que tinguéssiu fe com un gra de mostassa, diríeu a aquesta muntanya, trasllada't d'aquí cap allà, i si traslladaria, res no us seria impossible. Com es van formar les muntanyes? Realment es podien moure? I si poguessin, com ho farien? Mentre els geòlegs tractaven de trobar respostes a aquestes preguntes, es va produir un fort debat entre models suposats. Aquest debat va ser alimentat per un impressionant descobriment que es va realitzar als pics dels Alps suïssos. Episodi 3. Muntanyes que es mouen? És difícil imaginar-se les gegantines forces que estan darrere de la formació de les muntanyes, però si hagués d'imaginar-se un procés, segurament seria un moviment vertical procedent de l'interior de la Terra, i en les albors de la geologia aquesta era la idea predominant. Es creia que les muntanyes es formaven per magma empenyent de baix a dalt, o per contracció de l'interior de la Terra que baixava algunes zones deixant altres elevades. Aquesta mena de moviment vertical es va anomenar fixisme, perquè les muntanyes semblaven formar-se en el lloc, fixades i arrelades en la seva ubicació. Però en 1840, el geòleg suís Arnold Escher tenia dificultats per aplicar aquest concepte al que ell veia en el cantó de Glaris, als Alps suïssos. El que preocupava a Escher era una superfície horitzontal, una línia aguda, lateralment traçada al llarg de molts quilòmetres. Al llarg d'aquesta superfície, dos tipus diferents de roca estaven en contacte, una sobre l'altra. Hi havia alguna cosa més. Totes les evidències apuntaven a un fet curiós. La més antiga estava sobre la més jove, just al contrari de com havien d'estar. Aquesta superfície era com un secret de família per Escher. El seu pare Hans ja havia identificat la superfície i l'havia dibuixat detalladament 30 anys abans. També el pare havia convidat a un eminent geòleg a verificar les seves sospites, que les roques que estaven a sobre eren més antigues que les que es trobaven a sota, però el geòleg havia exclòs aquesta possibilitat. El problema era el següent. Si la roca superior era veritablement més antiga que la inferior, com havia arribat fins allà? L'havien transportat d'un altre lloc? Era aquesta superfície plana un lloc on s'havien produït moviments laterals colossals? Arnold Escher va considerar aquesta escandalosa idea per algun temps, però es necessitava massa imaginació per acceptar-la. Finalment, va arribar a idear una altra alternativa que no entrava en conflicte amb el model fixista. La seva hipòtesi era un doble plegament en què les capes havien estat empeses cap amunt amb dos dits allargats aixecant-se i volcant-se cap als costats, quedant un davant l'altre. Aquesta hipòtesi va ser acceptada i els Alps de Glaris van quedar com a exemple de llibre de doble capa. No obstant això, en 1884, un geòleg belga anomenat Marcel Bertrand, que mai havia visitat Glaris, als Alps, va tenir una idea que Escher mai havia considerat. Llegint publicacions sobre la doble capa de Glaris, Bertrand va suggerir en un diari que era més senzill explicar la superfície de Glaris com un pla lliscant pel qual les roques s'havien desplaçat lateralment per desenes de quilòmetres. La seva proposta va ser provada i desenvolupada per diversos experts geòlegs. Hi va haver controvèrsia, però finalment va portar a trencar la preeminència del model fixista. En el canvi de segle, va sorgir aquest nou model mobilista de formació de les muntanyes. Havia portat aproximadament 100 anys tenir un major coneixement del significat dels Alps suïssos. Avui en dia, la superfície de Glaris és coneguda pels geòlegs com la Falla de Glaris.
Els científics encara estudien el mecanisme que ha permès a unes roques moure's sobre altres roques al llarg d'aquesta superfície. La falla de Glaris és un testimoni silenciós dels canvis en les opinions dels éssers humans. Cal entendre amb humilitat que el nostre actual coneixement del que ens envolta és només parcial. Combinant acuradament coneixement i humilitat, estarem en millors condicions d'escollir una base per les nostres conviccions. Els que estan molt confiats en les seves actuals conviccions haurien d'aprendre dels mobilistes. Fins a les inamovibles muntanyes es poden empènyer cap a un costat.